Passen 24 minuts a les 10 del matí, ho dèiem abans de la publicitat, relleu a la presidència de la Fundació Espronis, aquesta entitat sense ànim de lucre dedicada a l'atenció de les persones amb discapacitat intel·lectual. El ple del patronat ha votat per unanimitat que l'empresària almaresmenca Sandra Sauleda ocupi el càrrec en el lloc de Robert Pujol, qui ha volgut fer un pas al costat després d'haver complert el seu objectiu de renovar i rejuvenir aquesta junta. Avui a la ciutat parlem amb aquesta flamant presidenta perquè ens expliqui com entoma la nova etapa. Ja la tenim en línia, de fet la veiem ja. Bon dia, senyora Sauleda. Bon dia. I enhorabona. Gràcies. Com és que va optar per posar-se al capdavant de la Fundació? Jo formava part del patronat ja fa 5 anys que estic a dins del patronat i llavors se'm va presentar aquesta oportunitat i... En Robert tothom m'ho va demanar i vaig decidir acceptar amb molta responsabilitat, però alhora amb molta il·lusió, aquest mandat, no? Uh-huh. Aquesta tarea que m'han demanat. Clar, que de fet és que ho dèiem, al començar, l'han votat per unanimitat, per tant, tota la Junta ha estat d'acord. Sí, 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 tota la Junta. Estava en el patronat des de fa 5 anys, però quina era la seva vinculació amb l'entitat? Com va arribar en contacte amb Fundació Espronis? Doncs mira, fa qüestió d'uns 10 anys, nosaltres va aparèixer Espronis a casa a través del treball amb suport. I vam incorporar persones, vam incorporar en Guillem, la Sara, a casa treballant amb el treball de suport, que és una eina és magnífica per als empresaris, no? En què podem aportar el nostre granet de sorra dins la societat i donar visibilitat i oportunitat de treball a un col·lectiu que ho té més difícil. I això ho fas amb el suport, de professionals que t'ajuden a com portar-ho, no? I com dirigir i resoldre totes les coses que et van passant en el dia a dia. I, per tant, a casa fa com 10 anys que tenim que estem treballant amb persones amb discapacitat. Perdó. En el nostre equip formen part. Per tant, vostè, a més d'estar ara al capdavant, d'haver estat al patronat, també és una de les persones que té experiència i que pot exemplificar com és aquesta inserció laboral, no? Vull dir que no només és que estigui a la presidència, sinó que alhora també és empresari dins la seva empresa, doncs formeu part d'aquest projecte per inserir aquestes persones al mercat laboral. Home, jo hi crec molt i a més és que m'ho vaig fer tan meu que va ser llavors que em van proposar formar part del patronat, no? Perquè les coses es fan amb la il·lusió, no? I a més és que en treus moltíssim perquè veure, no? Doncs que aprens d'aquestes persones i formar part del teu equip enriqueix moltíssim, moltíssim. I va ser això, va ser a causa de la il·lusió que hi posàvem i dels resultats que van ser espectaculars, que ells em van proposar formar part del patronat. I a partir d'aquí anem seguint. Presidenta, no ho hagués dit mai, la veritat. Ha anat en augment la seva implicació amb la Fundació. Sí, sí. Senyora Sarna. M'agrada molt el que fem. És que saps què passa? Que quan creus en una cosa i veus els resultats i veus la feina que s'està fent magnífica, que Espronis té un equip de persones treballant i impressionant, doncs t'hi entregues, no? I llavors això surt sol. Les coses sorgeixen perquè es fan des del cor, no? I llavors el resultat és tan maco que el camí es va forjant sol. Mm-hmm. Senyor Sauleda, qui l'acompanya en aquesta nova etapa? Bueno, tenim un patronat molt potent, molt potent. De fet, també t'he de dir que tenim el llistó molt alt, perquè tant la Dolors Soms com en Robert, que porten més de 20 anys a la casa i que han estat allà a davant i ho han fet superbé. I nosaltres, bueno, jo en aquest moment assoleixo aquesta responsabilitat d'en Robert i de la Dolors, no? He assumit el seu relleu, però al meu costat tinc com a vicepresident en Joaquim Cavaller i la Cristina
Guitar, i llavors tenim un grup de patronat molt important, que és justament una de les coses de la meva nova proposta, és que el nostre patronat sigui molt actiu i que creem totes les sinergies i potenciem tots els valors que tenim, no? Potenciant les nostres sinergies on estem i ser molt més actius com a patronat. De fet, aquest és un dels objectius, però quins reptes es fixa per aquest nou mandat amb vostè al capdavant? Quins reptes? Bueno, Esprenis, jo us ho torno a dir, per mi Esprenis fa la feina, és una feina impecable, i això sempre tinc la boca ben, ben grossa de dir-ho. Amb un repte que jo tinc és la visibilitat i la difusió de la tasca d'Esprenis en el Nord Maresme, perquè penso que Esprenis encara li manca a molta gent parles i sobretot aquí al Maresme, Nord Maresme, no sabem què està fent Esprenis, no? Uh-huh. I Esprenis va fent feina a poc a poc, però molt a la selva. I llavors jo vull expandir una mica aquí al Maresme, donat que també tenim molts treballadors i que formen part i residents que formen part del Maresme, no? I crec que tant els empresaris del Maresme, del Nord Maresme i de la selva, no? Fer més que la visibilitat sigui molt més gran. Mm-hmm. Per què creu, considera que aquí al Maresme no coneixen tant a l'entitat? No, jo em queixava molt amb això, jo era bastant fàcil amb això, perquè pensava molt bé, però escolteu-me, Esprenis fa molt bona feina i hem d'explicar-ho al món. De fet, té la Creu de Sant Jordi, vull dir que no tothom pot dir sí, això. És cert, és que fan una tasca espectacular. És cert. La Dolors la va rebre, sí senyora. Com ho fareu per visibilitzar més la Fundació aquí a la comarca? Quan es refereix a visibilitzar més la Fundació, per exemple, és donar a conèixer, per exemple, empreses perquè entrin en aquest projecte que teniu per inserir aquestes persones, que es puguin fer més convenis de col·laboració amb empreses d'aquí a la comarca o ajuntaments? Exacte. Amb empreses, però també jo crec que és el ciutadà, no? I tots plegats. És a dir, jo crec que a l'empresa tenim una feina i tenim la sort de poder ajudar i col·laborar i acompanyar, no? En aquesta entitat i poder introduir en les nostres empreses, poder introduir persones que puguin treballar i donar-los l'oportunitat de treballar, no? Perquè és molt important que l'oportunitat, no? Donar-los aquesta oportunitat. I si a sobre t'ajuden, no? Doncs és més fàcil. I llavors, doncs, a nivell d'empresa, jo crec que jo com a empresària m'hi posaré molt. Però també a nivell de visibilitat de què és Esprenis, explicar més Esprenis a la societat. Mm-hmm. Que la gent ho conegui més, no? la tasca que sí. Esteu fent. De fet, sí, sí. En relació a això, a la inserció laboral, no fa pas massa, parlàvem amb vostès i que malgrat la pandèmia i tot, durant l'any passat veu aconseguir inserir més de 400 persones al mercat laboral en un any supercomplicat. Cert. Així és. Perquè és que hi ha una tasca, hi ha un equip de professionals al darrere molt, molt gran, que treballen moltíssim. I aquesta il·lusió que et parlo és que Esprenis té persones que treballen per amb una convicció extraordinària. I això fa que els resultats siguin tan, tan bons, no? Perquè es fa una feina molt persistent i alhora molt ben feta, molt... Que això es rep, uh-huh, no? amb l'èxit. Ens comentava que vol visibilitzar més la feina de la Fundació aquí a la comarca. Aprofito l'ocasió doncs, perquè ens expliqui, no? Quins projectes i quins programes estan duent a terme actualment des d'Esprenis. Bueno, encara tot just acabat d'arribar, eh? Ara mateix el projecte, n'hi ha molts de projectes, eh? Tenim, a part de nosaltres estem amb altres col·lectius de persones de situació, és a dir, acompanyem a persones, tenim les residències, estem fent moltes coses, no? Però també estem des de fa anys estem atenent a molts altres col·lectius de persones en situació de vulnerabilitat, no? A la infància en situació
situació de pobresa i les seves famílies, infants amb problemes de desenvolupament, joves que han abandonat els estudis, persones en situació d'atur de llarga durada. Fem molta formació per inserir a les empreses, que això ja n'hem parlat, no? Perquè la dificultat d'aquestes persones doncs, sigui més fàcil. I atenem a la gent gran, a persones convalescents en el seu domicili. Això entre altres. No, jo ara mateix és posar, perquè una cosa és ser vocal i l'altra cosa és ser presidenta. La implicació canvia totalment. Ara estic submergint-me a dins la institució i anar aprenent moltíssim del que estan fent, intentant acompanyar-los en el seu dia a dia amb tot el que els hi puc acompanyar i sobretot veure tota una situació global de tot per poder després començar a fer el pla d'acció que farem. Però encara no el tinc. Encara no tenim el pla d'acció. Una de les altres coses que segurament també estaran sobre el mandat a la seva taula en aquest mandat és l'infrafinançament que patiu moltes entitats d'aquest col·lectiu del tercer sector. Justament veia en el seu Instagram fa 2 o 3 dies que veu publicar la carta oberta a La Vanguardia de DINCAT, el col·lectiu que agrupa totes aquestes fundacions, tornant a dir doncs, que esteu molt infrafinançades. Bueno, ara els números, perdona'm perquè no puc parlar de números, això en francès em fumarà un fasca, no? Però sí que és veritat que s'ha pujat moltíssim el finançament s'ha quedat bloquejat. I això ens està malmetent moltíssim el nostre dia. Estem fent veritables meravelles per arribar-hi, per arribar i per poder assumir tota la despesa que s'ha pujat i que no ha sigut gens conseqüent amb els ingressos, val? Ni amb les ajudes que tenim. Imagino també que un altre dels temes sobre la taula serà, aprofitant doncs, que tenim un president maresmenc, reunir-se amb el president Dent, no? Sí, és un dels objectius per explicar-los en primera mà, no? I que vegi una ment tot el que s'està fent, perquè és molt és jo m'omplo la boca, tota l'estona, que es vegi el que s'està fent i després explicar-li realment les nostres mancances i què està passant, no? Perquè quan es veu les coses i veus la feina que fas, canvia moltíssim. Intentarem, a veure si ho aconseguim. Seguirem doncs molt amatents a aquestes qüestions. Altra vegada aprofito, senyora Sablada, per donar-li l'enhorabona i moltíssimes gràcies per ser avui aquí a la ciutat. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me.